Bona tarda. Si els sembla, aniríem començant. Bona tarda i benvinguts a aquesta primera xerrada, col·loqui, que hem volgut titular Analitzem el futur. Ens fa molta il·lusió tenir aquí el doctor, perquè és doctor Ramon Tremosa. Nosaltres vam plantejar aquest cicle en aquesta època de Covid i d'incerteses i que el món ens ha canviat de cop tota la vida, individual i col·lectiva i política i econòmica, i hem volgut fer una sèrie de conferències amb aquest títol d'Analitzem el futur, si és que es pot analitzar des d'aquest moment, que pensem que sí, per fer-ho d'una forma una mica calmada, d'aquesta manera reflexiva que a vegades des de la política no es pot fer. Parlarem de diversos temes aquests dies. Avui comencem, òbviament, amb la Unió Europea, parlarem d'economia, parlarem de justícia i drets humans. La Dolors Feliu ens farà també una ponència. Parlarem de patrimoni cultural, d'immigració, del dret a l'habitatge, que tant preocupa a la gent més jove, però també a d'altra gent. Ho fem amb aquesta voluntat de veure fins a quin punt les nostres reflexions poden contribuir a que tinguem un món una mica més culte, més just, més lliure, des de la nostra posició individual, des de la nostra entitat, des de la nostra posició ciutadana col·lectiva, des de les institucions, amb tota la bona fe, d'aviam si es pot aportar alguna cosa, i per això demanem que vinguin especialistes en el tema. Òbviament, a Catalunya, si hi ha algun especialista en Unió Europea, és en Ramon Tremosa. Ell és doctor en Economia, és professor titular de la Universitat de Barcelona, ha estat 10 anys diputat al Parlament Europeu, ha estat conseller d'Empresa i coneixements de l'anterior govern, presidit pel molt honorable Quim Torra, i actualment és diputat al Parlament de Catalunya per Junts per Catalunya. Ell, òbviament, té una llarga experiència en temes europeus, que també els ha reflectit, perdoneu, que deixi el micro aquí, amb aquests tres llibres, que si algú està interessat en adquirir-los, els tenim aquí, aquí al passadís. Aquests són del 2019, i aquest és el darrer publicat, i abans, quan estàvem parlant una estona, ha dit tot el que us presentaré està en aquests llibres per si algú vol aprofundir-hi més. Hem pensat que ell ara farà la seva exposició i després tindrem un torn obert de preguntes per si voleu comentar alguna cosa, preguntar-li, en definitiva participar d'aquesta trobada. I sense dir-vos res més, us deixo amb el doctor Ramon Tremosa. Agafo això i en tinc prou. Sí, no? Sí. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la invitació. I jo parlaré uns 35-40 minuts. Tinc aquí uns mapes, uns gràfics, unes fotos, uns quadres que poden acompanyar aquesta explicació. Jo aniré molt de pressa explicant coses, però bé, teniu aquests llibres aquí per si algú té interès en aprofundir en algun aspecte, i si algú el compra també li firmaré dedicatòria, si vol acabar l'acte. No? Bé, m'agrada molt començar amb aquest mapa d'Europa, que és un mapa de llums, és un mapa lumínic, és un mapa fet des d'un satèl·lit a la nit. Aquests punts de color groc indiquen la distribució de la població i de la producció. I m'agrada molt aquest mapa d'Europa, perquè no és un mapa, hagués pogut posar un mapa físic on les muntanyes històricament han dividit Europa i han sigut barreres naturals com els Pirineus o els Alps o els grans rius. Hagués pogut posar un mapa polític amb fronteres, amb diferents llengües, codis civils, etcètera, etcètera. Però aquest és el mapa del segle XXI. És un mapa sense barreres físiques ni polítiques. Europa està en construcció, Europa és un procés que s'està construint des de després de la Segona Guerra Mundial, i avui la mica d'Europa que tenim
ja permeten molts àmbits posar un mapa com aquest, sense barreres ni fronteres, perquè hem viscut en les últimes dècades una revolució en les comunicacions i en les telecomunicacions que permeten agafar un avió i en una hora i mitja anar de Barcelona a Brussel·les, que és aquí dalt. O si vas de Barcelona fins a Helsinki, que està aquí, són 3 hores i mitja de vol, que és un temps assumible, és una distància llarga, però és un temps assumible. No? I per tant, doncs, m'agrada molt començar amb aquest mapa de la lliure circulació, de la moneda única que tenim, perquè Europa, malgrat tots els obstacles, les crisis, els dubtes, les reticències, els centralismes d'estat, ha fet uns passos endavant molt interessants. Bé, d'Europes n'hi ha moltes. De fet, aquest és un mapa també, m'agrada molt, fixeu-vos que amb color blau, aquí teniu un quadrat on hi ha els 28 països de la Unió Europea. Aquest mapa és d'abans del Brexit, aquí en Gran Bretanya encara és aquí dintre. En color verd teniu els 17 països de l'euro, que hi havia fa 2 anys. Llavors també teniu la Unió Duanera, on hi ha Andorra. Aquí també teniu l'àrea de Schengen, on hi ha Suïssa i Noruega, la EFTA. Hi ha diferents Europes, hi ha una Europa que hem vist abans, però políticament hi ha diferents graus d'integració europea. No? Llavors també, aquí aquest és un mapa que és el mateix d'abans, també amb aquests quadres són molt indicatius. Aquest és un mapa del Brexit, quan Anglaterra encara estava sortint, és a dir, però és molt comú agafar llibres, agafar textos i veure aquest tipus de mapes que són molt visuals i que ens permeten veure fins a quin punt doncs aquí hi ha la integració més intensa, moneda única, Unió Europea, i com hi ha diferents models d'integració europea. És a dir, que ja Europa és un procés democràtic on cada país, per exemple, Suècia i Dinamarca han votat en referèndums no ser encara a l'euro. Per tant, han optat per integració europea, per tenir lliure circulació, però encara no moneda única. I aquest és un mapa recent on Gran Bretanya ja surt a fora, però en canvi, per exemple, Suècia està fent passos per integrar-se a l'euro. De fet, Suècia està estudiant integrar-se a la Unió Bancària, és a dir, que el Banc Central Europeu vigili la banca sueca. Això és un pas molt important, perquè avui hi ha bancs suecs que treballen en 10 països i el Banc Central de Suècia que els vigila, que els supervisa, és només suec. I en canvi, una cosa que ha fet molt bé el Banc Central Europeu ha estat la vigilància dels grans bancs europeus. Per exemple, evitant bombolles immobiliàries, que és el cas del Banc d'Espanya del 2008, 2007, 2006, que no va saber detectar ni aturar que els bancs s'exposessin a donar crèdits al sector immobiliari i quan van caure el sector va arrossegar la banca. No? Doncs això, com que Europa ho ha fet bé i l'Estat Europeu ho ha fet bé, Suècia està, hi ha un debat, per tant, potser d'aquí 3 anys, Suècia ha entrat a l'euro o està a mig camí perquè ja té una pota dins de l'euro, que és que la seva gran banca internacional sigui vigilada des de Frankfurt. I això doncs, no només és una història de països que marxen, sinó de països que s'integren en el cor, en l'Europa, que fan passos cap a l'Europa més integrada financerament parlant. Bé, hem viscut un any terrible, fixeu-vos, això és el PIB mundial en taxa de creixement, aquest és el zero. Fixeu-vos que hem viscut uns anys de creixement, els 60, 70, 80, 90. Aquí hi ha la crisi financera del 2008, que a nivell mundial va provocar una caiguda del 4% del PIB, encara no, de tot el món, i la crisi del coronavirus va provocar una caiguda gairebé el doble de gran de la crisi financera. A més, vam tenir una cosa que no havíem tingut mai, simultàniament tot el món té una caiguda, és a dir, Xina tanca el desembre-gener, Europa tanca febrer-març-abril, Amèrica tanca abril-maig. És a dir, mai no havia passat. Fins i tot la crisi financera comença als Estats Units el 2007, arriba a Europa el 2009, el 2010 Amèrica ja surt de la crisi financera, arriba a la Xina el 2012, vull dir, un continent anava malament, els altres anaven bé, i no havia passat mai això. I hem tingut una crisi de la coronavirus, aquest tancament voluntari d'activitats que ha sigut increïble. Per exemple, això és el turisme, va col·lapsar d'una manera impressionant. Una indústria turística que movia 1.500 milions de turistes, que movia trilions de dòlars
cau en dos terços de la nit al dia. L'aeroport del Prat va moure l'abril del 2019 4 milions i mig de passatgers. L'abril del 2020, 45.000. Una caiguda del 99%. És a dir, si ara tingués aquí una estadística amb 300 anys, en el 2200 hi haurà algú que farà una conferència i dirà aeroport de Barcelona, sèrie històrica. I es trobarà en el 2020 una patacada del 99%. Una cosa impressionant. Per tant, ens hem enfrontat a una crisi realment equiparable a un terratrèmol que ho destrossa tot. No? Què està fent Europa per nosaltres? No? Allò, estem tancats a casa, hi ha la incertesa, ara tenim les vacunes que són miraculoses ben bé i van en la bona línia d'erradicar la pandèmia, donar-nos immunitat, etc. Però què està fent Europa? No? Doncs bé, jo penso que el gran invent europeu és el single market, el mercat únic i la lliure circulació, que és la gran herència d'Europa en el segle XX juntament amb l'estat del benestar. És a dir, Europa crea riquesa i en reparteix una bona part, és el continent del món que més riquesa que crea reparteix en termes de polítiques socials i despesa pública. Això ho descobreixes quan parles amb un americà o amb un africà o amb un asiàtic, diu, Europa sí que sabeu crear riquesa i repartir-la. No hi pensem, però això és interessant. Però fixeu-vos, el gran invent és la lliure circulació. Fins i tot els britànics, en els debats que tenim al Parlament Europeu del Brexit, deien volem sortir de la Unió Europea política, però volem seguir comerciant a dintre de l'internal market. Volem seguir tenint la lliure circulació, perquè és la lliure circulació el que dona beneficis a tothom. I de fet, el món imita d'Europa no el projecte de construcció política, que és la Unió Europea, sinó la lliure circulació. El NAFTA, l'ASEAN, el Mercosur, són àrees de lliure circulació, no pas d'integració política. I per tant, fins i tot els Brexiters diuen volem sortir del projecte polític, però volem més i millor lliure circulació de béns, capitals, persones i serveis. Per tant, no és tan negatiu, el Brexit és un cop a l'Europa política, és evident, marxen els millors, marxa el millor sistema de rule of law, de seguretat jurídica, però amb una voluntat de no trencar-ho tot, sinó de dir no, aquest projecte polític és massa allunyà de les preferències del britànic normal, acostumat a la circumscripció petita i a l'accountability amb els seus diputats, això és massa jacobí, massa centralista, massa poc transparent pels nostres estàndards, però en canvi nosaltres volem seguir sent la capital financera d'Europa, tenint aquí tots els estudiants que vulguin venir a anglès, volen fer una mena de programa Erasmus, com seguim connectats amb el programa Erasmus, volem seguir comprant formatges a italians, vins francesos, roba de Barcelona, no està en discussió, una altra cosa era la negociació, però és important aquest matís, el Brexit surten de la Unió Política, però no marxen de l'intern al market, i això és positiu, perquè és un gran invent. És a dir, què han fet els europeus del segle XX? Doncs han fet això, han fet la lliure circulació i l'estat del benestar. Penso que també hi ha hagut guerres desastroses, però podem estar orgullosos perquè som un mirall per molta gent d'altres continents. I Catalunya, què ha fet Europa per Catalunya per ajudar-nos a sortir de la crisi? Doncs la mica d'Europa que tenim, la integració europea que ja teníem, és la que ens ha permès la ràpida recuperació després de la crisi financera del 2008-2013. De fet, tot el creixement econòmic català, que ara ha corregut massa, tot el creixement econòmic català en els últims anys ha estat cap a l'exterior. Per exemple, Catalunya ha passat de 3.000 a gairebé 9.000 multinacionals en aquests 10 anys. És una estadística que comptabilitza Acció. No hi ha pràcticament cap altra regió o país d'Europa que hagi triplicat multinacionals. Microsoft ha dit fa dos dies que bé, és un gota a gota, és un gota a gota. L'any 2020 vam tenir també entrada de dotzenes i dotzenes d'empreses tecnològiques. Per tant, i a més de molts sectors, automòbil, químic, farmacèutic, maquinària, agroalimentari, no només és un monocultiu. Per tant, l'obertura internacional, quan el mercat espanyol hi havia una crisi molt intensa i el consum i la inversió van caure i va quedar molt ensorrat, tot el creixement català ha sigut cap a fora, ha sigut
via multinacionals que han vingut aquí, via exportacions, s'han duplicat pràcticament en 10 anys les exportacions catalanes, i això també diu molt de la potència que hi ha hagut, i abans del coronavirus s'arriba a un rècord productiu, 250.000 milions de producte interior brut. I a més, 9.000 multinacionals, pràcticament 650.000 pimes, 550.000 autònoms i 2,7 milions d'assalariats. Mai no havíem tingut una potència productiva com aquesta. L'economia catalana anava com un coet abans del coronavirus. I això vol dir que del 2008 al 2013 va haver-hi una crisi molt intensa, però del 2013 al 2020 és la dècada prodigiosa, que jo dic en un d'aquests llibres que teniu aquí, perquè realment pots mirar molts indicadors que desmenteixen segons quin discurs interessat que fan a Madrid de el proceso és una ruïna, és un desastre, és un descalabro, les empreses huyen, les empreses se van... No, escolti'm, amb el corredor mediterrani hauríem tingut moltes empreses, a més de les que hi ha aquí, que haurien vingut. Vull dir que els últims anys, i això és la integració europea, Catalunya s'ha situat molt bé i avui en dia exporta, és a dir, ja tinc aquí unes dades interessants, no? Bé, i ja hi entraré després, però fixeu-vos, els nostres fills són la primera generació de truly Europeans, autèntics europeus, perquè ells, com cap altre, tenen una moneda única a la butxaca i comparteixen un mínim d'Europa com mai cap altra generació d'europeus no ha tingut. És a dir, la seva companyia aèria ja no és una companyia nacional, Air France, British Airways, Alitalia, Iberia, Lufthansa, ja són companyies europees, pensen on anar amb un Erasmus, ara Europa vol fer un Erasmus de formació professional per augmentar encara més la mobilitat dels estudiants, això costa més que no pas a nivell universitari, els sistemes són molt diferents, però hi treballa, hi ha la moneda única, els meus fills pateixen més quan el Barça queda eliminat de la Champions que no quan perd la Lliga Espanyola, és un canvi també d'horitzó mental. El MIFID ha sigut una directiva financera europea que trenca els monopolis de la banca i permet a qualsevol persona física competir amb la gran banca. És tot això, tota aquesta feina de trencar els monopolis, el roaming ens permet estar com a casa a qualsevol país europeu, tota aquesta lluita contra els monopolis telefònics, aeris, financers, tot això ho ha fet Europa amb una mena de pluja fina. A poc a poc, Espanya ha trigat 15 anys a transposar aquesta directiva, òbviament fora de termini, però al final l'ha hagut d'acabar transposant. I això trenca el monopoli de la banca a l'hora d'assessorar. Si ara voleu invertir, tenim uns diners, escolta, què faig d'aquests diners i tal, ara una persona física, abans amb la normativa espanyola era impossible per la burocràcia, els requisits, etc. Avui una persona física pot assessorar inversions igual que una caixa o un banc d'aquests que tenim grans a la cantonada. Bueno, és la iniciativa en anglès de instruments financers, bueno, és un acrònim britànic, però és una manera de dir, no? I clar, tot això, fixeu-vos, faig una pinzellada històrica, Europa ve d'una violència extrema, les dues guerres mundials són horroroses. Si algú té interès, jo us recomano aquests llibres d'Ernst Jünger, que va ser un combatent a la Primera i Segona Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial va vendre milions d'exemplars, va ser ferit 10 vegades, condecorat 6 vegades, es va traduir, va ser un best-seller aquest llibre, després va ser crític amb Hitler, però Hitler li tenia tant de respecte que no li va cremar els llibres ni el va empresonar. Hi ha llibres en català d'ell, les memòries de la Segona Guerra Mundial, i quan va fer 100 anys, l'any 1995, ell que va treballar a la Segona Guerra Mundial per la pau i la reconciliació, Kohl i Mitterrand, agafats de la mà, van caminar 6 quilòmetres des de la estació de tren fins a casa seva per dir-li per molts anys. Jünger és un dels referents. Si teniu temps i ganes, sapigueu que aquesta obra, per veure el desastre, com Europa ha renascut d'unes cendres espantoses i ha construït un projecte de pau. També la pau és un èxit europeu. A través dels lligams comercials hem creat lligams humans. Avui en dia un alemany i un francès tenen molts més incentius a cooperar que no pas a barallar-se. I això és una gran aportació europea, un gran èxit europeu.
No sóc gaire pessimista, al contrari, amb el futur d'Europa, però bé. Bé, aquí us he posat unes dades del PIB de Catalunya, el PIB del 2019 de gairebé 250 milions, semblant al de Finlàndia, Dinamarca i Irlanda, la població ja... Catalunya fa 100 anys tenia 2 milions de persones, com Galícia, una mica menys, ara en té 7,5, 7,7, segons com es calculi, PIB per habitant per sobre la mitjana europea, bueno, Barcelona és una de les grans àrees metropolitanes d'Europa, segons com la mesurem, cinquena, sisena, l'aeroport és el sisè d'Europa, el 2019, gairebé amb tants vols intercontinentals com Madrid, sense un estat a darrere ni companyies de bandera a darrere, etcètera, etcètera. Bueno, he posat aquí unes dades, exportacions catalanes de 41.000 a 73.000 milions. Aquest 2021 superarem aquest rècord de llarg, perquè el primer i el segon trimestre han sigut molt millors que el 2019, que és l'any del rècord històric, és a dir, el sector agroalimentari va com un coet, químic i farmacèutic com un coet, maquinària bastant bé, automòbil no gaire, però hi ha una diversificació que fa que puguem ja dir que es pot tancar un any amb gairebé 80.000 milions d'exportació, 2021. És una xifra realment molt important. A més, hi ha hagut un canvi històric. L'any 2000, l'any 95, un terç del que produïen els catalans anava al mercat internacional i dos terços a Espanya, i això ha canviat l'any 2019. Només una tercera part va al mercat espanyol i dos terços van a la resta del món, principalment a Europa. Per tant, l'economia catalana cada vegada està més integrada en els mercats europeus i mundials, i és normal, Espanya és només l'1% del PIB del món, per tant, és normal que la part de la producció catalana que va a Espanya vagi disminuint. Aquest és un procés també molt important que és interessant, doncs, de constatar. No? Bé, llavors aquí he posat unes dades de Barcelona, bueno, com Barcelona fa 10 anys no figurava en cap rànquing de hubs tecnològics, avui en dia figura, segons els rànquings, en la tercera o cinquena posició, és l'única ciutat de les 20 primeres del món on hi ha un hub tecnològic que no és capital d'estat. No hi ha hagut ni un euro públic, perquè ni la Generalitat ni l'Ajuntament han pogut subvencionar, sinó que l'ecosistema, el talent, la xarxa d'innovació de pimes, d'universitats, de centres de recerca que hi ha a Catalunya, ha donat de manera natural aquest hub tecnològic. I això, i en un dels llibres que he fet, que jo sempre faig entrevistes a diferents autors perquè un pot tenir sempre una visió molt esbiaixada i particular, m'agrada fer 10-15 entrevistes, doncs una consultora important, l'Anna Gené, que té una presència mediàtica important, deia, fixa't, Madrid ha aconseguit centralitzar la banca després de 40 anys d'intentar-ho, però avui en dia la banca és un sector que s'evapora. S'evapora per dalt, perquè hi ha l'interès zero que fixen els bancs centrals, per baix, per la revolució digital i la banca electrònica. I els whatsapps, i els visums, i els pagaments, i d'aquí dos dies Google et donarà un crèdit, i per tant la banca, Madrid, ha aconseguit centralitzar un sector que és la banca convencional que s'evapora i el hub tecnològic ha florit a Barcelona sense suport públic. Ahí lo dejo, que diria aquell. No? Bueno, llavors he posat aquí diferents, també Fira Barcelona va arribar en el 2017 a tenir més congressos que París i Viena, bueno, l'any 2020, si no haguéssim tingut el coronavirus, hauríem tingut el World Mobile Congress, però hauríem tingut l'Integrated Systems Europe, que hauria sigut encara més gran, i hi hem tingut 3 o 4 congressos supergalàctics. Vam poder salvar Fira de Barcelona l'any passat, i això és de les coses que estic més content com a conseller. Juntament amb l'Ajuntament vam cobrir la pèrdua que tenien, per tant tenen la solvència, poden... Va ser un èxit el World Mobile Congress amb 30.000 persones al juny, amb unes mesures increïbles, PCR a la porta, en 5 minuts tenies el resultat, perfecte, vull dir, hem innovat arriscant però amb voluntat de fer les coses en aquest nou context i per tant doncs, tenim una potència, la fira ens porta vols, els vols ens porten fires, per tant és un cercle virtuós de captació d'inversions, de talent, per tant doncs bé, no està molt tan mal, que diria aquell, no? I en diferents rànquings del The Economist, del Financial Times, us he anat posant aquí diferents rànquings on hi surt Barcelona, on hi surt Catalunya com a millor regió per invertir, potència turística, veieu aquí teniu
Fins i tot el Financial Times, en els informes del FDI Strategy, primera regió de Catalunya. Bueno, és a dir, no hi ha un cert relat que diu el contrari, però quan tu te'n vas, aquest és el think tank del The Economist, doncs resulta que abans de la crisi Barcelona tenia una potència per moltes raons, doncs, que la fan, diguem-ne, una ciutat molt de present i amb millor futur, no? Si fem les coses bé, no? Clar, llavors fixeu-vos, imagineu-vos la crisi, no només la del coronavirus, sinó la del 2010 sense l'euro i amb la pesseta. I ara posarem en valor, em poso la mà a la butxaca i dic quina sort, perquè clar, és a dir, no és Ramon Tremosa que diu una cosa, sinó que fins i tot Luis de Guindos, que és vicepresident del Banc Central Europeu, a les seves memòries diu com estaríem sense l'euro, com hauria sigut la crisi del 2008, 2010, 2012, vam estar a punt de sortir amb la prima de risc, de suspendre pagaments, la banca, corralitos, hauríem tingut corralitos, hauríem tingut hiperinflació, tipus d'interès del 30%, inflacions del 50%, les classes populars i mitjanes arruïnades per la hiperinflació, les empreses que no poden fer inversions a llarg termini perquè no tenen estabilitat de valor de la moneda i de tipus d'interès. És a dir, la hipòtesi no euro és un desastre. Mireu Turquia, mireu Argentina, Mario Draghi, al Parlament Europeu, jo encara era eurodiputat, el gener del 2019, que celebràvem 20 anys de l'euro, no de la moneda física, sinó de la creació com a tal, va dir, avui en dia Estònia és més independent que Turquia o Argentina, gràcies a que té una moneda forta, estable, potent. I en canvi, fixeu-vos, Argentina, de 10 pesos un dòlar a 60 pesos l'estiu passat. I això és la ruïna d'un país, la desmoralització d'un país, la pèrdua del talent d'aquell país, la gent marxa, la millor gent marxa. I això podeu anar a Turquia o a Argentina, països amb 50, 60 milions d'habitants, amb molts recursos naturals, que per una mala política monetària doncs tenen crisis sobtades. Aquí no hi ha cap crisi en especial, però bé, hi ha unes males polítiques fiscals i monetàries, la moneda perd valor. Recordo que l'any 2000 un euro, un dòlar, canviava per un peso, perdoneu. La paritat dòlar americà, peso argentí era de 1 a 1, ara de 1 a 60. I el mateix ha passat a Turquia, fa 2 anys estaven al 25% d'interès, 30% d'inflació. L'euro ens ha donat una estabilitat, una fortalesa, una credibilitat molt gran. I Mario Draghi, no cal dir-ho, ha sigut la persona que va saber vèncer les tensions contra l'euro. El dia que va dir aquella frase "whatever it takes", és el dia que els especuladors han perdut més diners en la història mundial. Tothom apostant contra l'euro va salvar l'euro. Una gran autoritat. Per tant, santo subito, que es diria en italià. Però bé, el vam tenir a Barcelona el mes de juny i va ser un honor, va fer un gran discurs. Bé, fins i tot Luis de Guindos, a les seves memòries, que les trobareu al blog Nades Gratis, confirma una cosa que havia sortit als diaris, que el govern del PP fa 10 anys, abans d'acceptar el rescat de Bankia, especulava amb sortir de l'euro i tornar a la pesseta. No és una invenció. Ell era ministre del govern del PP i no va passar un dia amb un calentón. En diverses reunions, abans d'acceptar un rescate de Bankia, la humillació que supone i tal, és igual, és a dir, sortir de l'euro i tornar a la pesseta, hauríem tingut una inflació de cavall, hauríem tingut una ruïna. És increïble, això estem parlant del juny del 2012, no fa ni 10 anys. I el govern del Rajoy, abans de reconèixer la crisi que tenia, demanar ajut i demanar un rescat, estaven allà com Quijotes dient, pues vamos a salir de l'euro. I Luis de Guindos ho escriu a les seves memòries. En el País van haver-hi diversos articles d'economistes espanyols defensant l'euro. I no estem parlant del segle XIX, no, estem parlant del 2010, 2011-2012. La nostra vida, no estaríem aquí avui, la nostra vida seria completament diferent. L'euro
li ha tret a Madrid la moneda i ara la porta gent solvent, que no juga amb la inflació, que no juga amb els tipus d'interès, que et permet un horitzó d'estabilitat que permet a les famílies i a les empreses fer planificació. Fem una hipoteca per comprar un pis, ampliem la fàbrica, perquè sabem que tenim cobert i ben cobert la política monetària. Això és un valor molt gran. Jo en aquest moment de la presentació dic, avui sóc més europeista que ahir i menys que demà. Quan veig aquesta transparència, em surt aquesta frase. Bé, llavors aquí tinc algunes... La Unió Europea no és perfecta, és una unió d'estats. Fixeu-vos aquí una cosa molt bonica. Som el 8% de la població mundial, generem el 20% del PIB del món, però repartim el 50% de tota la despesa social mundial. L'Angela Merkel comença els seus discursos sobre Europa amb aquesta frase. I el pressupost europeu només no arriba ni a l'1% del PIB, és a dir, és de 140.000 milions d'euros a l'any, és a dir, tres vegades el de la Generalitat. No és un pressupost multimilionari, però fixeu-vos, la de fons de cohesió, la de fons de recerca que reparteix només amb el 0,8% del PIB. El pressupost federal és 25 vegades més gran als Estats Units que a Europa. Per donar-vos una xifra, passa que el diner europeu està ben gastat, no hi ha pràcticament personal, tot és capítol 2, capítol 6, inversió, transferència, va directe en vena de l'economia. I és veritat, encara no tenim una Unió Europea federal, no hi ha un tresor únic europeu, ni un govern econòmic europeu, he posat del vermell al verd, tenim eurobons. El Next Generation s'emet amb deute públic a més conjuntament. Estats Units va fer una guerra civil pel deute públic federal. La guerra del 1861-65, milions de morts, va ser pel tema de l'esclavitud, però hi havia temes de patró or, de rescat federal i de deute públic, a més o no, per tota la Unió. És a dir, fer aquest pas cap a la Unió de deute, als Estats Units va costar una guerra brutal, amb milions de morts. Europa ho va fer en 3 setmanes, el mes d'abril del 2020. És a dir, aquest virus invisible ha fet possible una cosa que jo en 10 anys d'eurodiputat, si hagués vingut ara fa 2 anys, us hauria dit, hi ha zero possibilitats que veiem deute públic a més conjuntament. Perquè jo he estat 10 anys sentint a tots els nòrdics, de tots els partits, de tots els colors, dir no solidarity without responsibility, que no cal saber anglès per entendre-ho. No solidarity without responsibility. Fins que no quadreu el pressupost, apliqueu bé la llei europea i no feu trampes, no farem més passos en la integració fiscal. Però ha vingut la pitjor crisi de la història i Europa ha mostrat la millor cara d'ella mateixa. Els nòrdics europeus han mostrat la millor cara d'ella mateixa i ens han donat el Next Generation a tipus d'interès pràcticament zero, perquè el ser a més per tota la Unió vol dir que tots els europeus responen per aquest deute i ens regalen uns diners a interès zero que s'hauran de gastar bé perquè s'hauran de tornar. Però és la primera vegada que Europa emet deute conjuntament. We are a debt union. La Unió Europea no és encara federal, però ja som una unió de deute. Això és com una parella quan es casa, dius, aquest matrimoni durarà, diu, home, tenen una hipoteca 20 anys. Bueno, pot ser que no duri, però allà està la hipoteca cada mes. No? Bueno, això és, ja, és un bon lligam. No? En fi, és igual, però m'ha fet gràcia perquè ahir quan feia el PowerPoint, aquí tenia no eurobons en vermell, i havia posat aviat eurobons, perquè això ja està aprovat i l'emissió, els diners arribaran ara, ja ho he canviat el color vermell. En fi, llavors doncs, bé, no? Aquí tinc dades sobre el Parlament Europeu encara no és el que hauria de ser, aquí hi ha un servidor votant a Estrasburg, però és a dir, encara mana massa el Consell, que és aquest edifici que hi ha a Brussel·les davant de la Comissió, aquí he posat els primers ministres, Angela Merkel, Macron, aquí he posat l'Eurogrup, aquest era el Dijsselbloem, aquell ministre holandès de la Unió Europea. El Parlament Europeu encara no és un parlament normal. Els britànics ens deien no representation without taxation. Mentre aquest parlament no recapti impostos, és un fòrum, no és un parlament. Tenen part de raó els britànics. Ens deien no representation without taxation, aquí no es cobren impostos, per tant, feu regulacions, però encara no és un full parliament.
I també és veritat que els diputats al Parlament Europeu no tenen iniciativa legislativa, que hem d'esperar que la Comissió ens enviï un text, llavors el podem esmenar, el podem votar, aprovar o rebutjar. És a dir, en canvi a Madrid o a Barcelona un diputat entra una proposició de llei i allò s'ha de debatre, i es pot aprovar o no, però no és un... Encara estem construint, però Déu-n'hi-do les coses que es fan. No? I en fi, aquí tinc dades sobre... Espanya malauradament és el líder a la Unió Europea en expedients oberts per no transposició o transposició tardana de la llei europea. Això ho trobareu, si aneu al Google i poseu infringement cases European Commission, surt la gràfica. I és una llàstima perquè els britànics van marxar, aquest era un dels grans arguments del Brexit. La Unió Europea és impotent per fer complir la pròpia llei. Aquest va ser el gran argument dels Tories britànics. No rule of EU law. És a dir, la llei europea no funciona. I aquest, malauradament, és així. No? Això és una frase que em va dir el primer dia que vaig arribar, que jo no tenia experiència política, tenia un diputat suec al costat i li vaig dir, pots donar un consell? Perquè era un senyor gran que portava 15 anys. I em diu... L'èxit a la vida no s'improvisa i el fracàs tampoc. Que és d'aquelles frases tan calvinistes, no? Que... Però bueno, mira, allò que penses, això val també pel Brexit, eh? És a dir, són molts anys d'aquests incompliments. No? Llavors, per exemple, la morositat. Antoni Cañete, president de Pimec, està fent una feina molt gran denunciant que Espanya incompleix una norma importantíssima, com és pagar les factures a 30 o 60 dies. A Espanya hi ha empreses de l'IBEX que paguen a 300 i a 600. Vull dir, això és... Mario Draghi, fins i tot, té vídeos acusant a Grècia, Itàlia i Espanya l'any 2010. Vosaltres heu tenir el doble d'atur perquè no transposeu bé, no hi ha sancions automàtiques per a aquesta norma. No és Ramon Tremosa, és Mario Draghi que ho va dir al Parlament Europeu. Podeu dir, mira, el Ramon s'ha pres unes copes i diu unes coses, aquí li han donat un micro i s'escalfa. No, Mario Draghi a la Comissió d'Economia amb una pregunta meva diu, és veritat, com que no està transposada les sancions automàtiques perquè les grans empreses quan no paguen haurien de pagar una multa, que això ho estableix la norma europea, doncs l'atur a Grècia, Itàlia i Espanya el 2010 es va triplicar en relació a Dinamarca, Holanda i Nord d'Europa per tancament de pimes solvents que no cobraven les factures. Això és Mario Draghi Dixit. Aquí no surt als diaris, no ho trobareu, però bueno, perquè ja sabem qui paga els anuncis segons a quins diaris, no? Però bé, en tot cas, la ministra Calviño va dir sí, vamos a transponerla. Porta 2 anys a la mesa del Congreso de los Diputados i allà està, a veure quin dia la treuen a torear a l'hemicicle. Però bueno, és a dir, Europa està pressionant i ara Antoni Cañete diu, una empresa vol fons del Next Generation que pagui a 30 dies, compleixi la llei europea de pagaments, això està sortint als diaris. Ara estan fent una campanya a les pimes, liderades per Antoni Cañete Pimec, dient, aquesta gran multinacional madrilenya constructora vol fons Next Generation, si paga 300 dies i provoca tancament de pimes, que compleixi la llei europea. Bueno, tota aquesta música, aquest gota a gota acabarà arribant. I això és molt bona notícia, la pressió europea subtil que hi ha. No? I bueno, llavors aquí tinc dues Europes, que és el títol d'un dels llibres. Bueno, fixeu-vos la taxa d'atur, l'Europa protestant calvinista, l'Europa llatina, bueno, amb el PIB per habitant passa el mateix. Bueno, llavors dono dades en el llibre que comparo França i Alemanya. L'any 2008 l'atur i el deute era el mateix, l'any 2018 la situació era completament diferent, Alemanya millorant, França divergint cap a baix, vull dir, hi ha dues Europes malauradament, malgrat que estem integrats cada dia més en moneda única i tal, doncs hi ha una força també d'una gran competitivitat al nord d'Europa i al sud, centralismes, ineficàcies, etc. Bueno, aquests elements són interessants. Si voleu un llibre sobre l'èxit alemany és sensacional, The Shortest History of Germany, de James Hoss, 200 pàgines, 100 gràfics, des de Juli Cèsar fins a Angela Merkel. Un llibre fantàstic, excel·lent, un llibre d'aquells que només poden fer els historiadors britànics. També de França, us recomano aquest llibre de la France Périphérique, com el centralisme
de París ha anat arruïnant les perifèries. Primera gran denúncia del centralisme francès de Christophe Gilly, que quan va sortir l'any 2018 va tenir fins i tot molt d'impacte aquí, va ser traduït i entrevistat. Vull dir, bueno, en els meus llibres hi ha resums d'aquests llibres, vull dir que bueno, aquí m'he entretingut a posar coses. Aquí he posat un gràfic sobre el deute públic. Espanya en els últims 10 anys, en 0 anys, en tots els anys ha incomplert el pacte d'estabilitat superant el dèficit públic, bueno, ja ho veieu, no? I en canvi els països nòrdics un any, dos anys, tres anys. Bueno, hi ha diferents elements sobre el debat dels eurobons, que això passaré per anar acabant. I aquí havia fet, aquí l'any 2011 havien fet algunes votacions sobre eurobons, havia fet algun article al periòdico sobre aquest debat que es va fer fa 10 anys, quan hi havia les primes de risc. Jo no hauria dit mai que hauríem tingut un banc central comprant deute públic sense límit de quantitat, i ara sí que acabo, sobretot, amb aquesta Fons Next Generation, aquests eurobons que ja són una unitat de deute i que això és un ciment que per 30 anys com a mínim ens fa estar junts i a veure si segueix aquesta millora, no? Perquè si és veritat que hi ha una força centrífuga que són desiguals inversions i rules of laws en països que van al seu aire, en canvi sí que hi ha integracions creixents, moneda única, mercat únic, i ara aquesta emissió de deute que fan doncs, que també hi hagin moltes forces que fan convergir i que fan millorar els diferents països en el procés d'integració europea. Per tant, jo sóc moderadament optimista. Si hagués vingut al gener de l'any 2020, hauria dit 50% i 50%, i hauria quedat molt bé, no? Però ara sóc més optimista que pessimista en el futur d'Europa, perquè veig realment que tota la carn s'ha posat a la graella i que hi ha hagut una voluntat dels nòrdics de dir fem una prova més de confiança per intentar a veure si ara el sud d'Europa doncs pot fer les coses millor i progressa i s'acosta als nostres estàndards en tants àmbits, cosa que per nosaltres seria com a catalans un win-win fantàstic. Molt bé, no sé quina hora és, he parlat 3/4, ara si teniu alguna pregunta doncs endavant. Moltíssimes gràcies, Ramon. Moltes gràcies i moltes gràcies a vosaltres. Sí, si algú